Durant la primera setmana d'abril vaig fer un passeig pels voltants de Sant Cugat amb la càmera fotogràfica a les mans i vaig anar retratant les flors que em cridaven més l'atenció. La borraina. Les fulles cuites es poden menjar com verdura. La borraina és diurètica. Els cataplasmes de borraina van bé pel reuma. L'arç blanc. La planta conté flavonoides que dilaten les artèries. La infusió de les flors regula la tensió arterial, la taquicàrdia i l'arítmia. La indústria farmacèutica utilitza les fulles, flors i fruits per preparar tònics cardíacs. La viola. La flor desprèn un perfum molt suau. El cebollí o porracina. És una planta tòxica. Les fulles contenen esfodelina, que accelera el ritme cardíac. Al bullir-la, desapareix el tòxic i s'usa per fer el típic plat anomenat porro salda. El romaní. S'utilitza com a condiment tradicional en la cuina catalana. Conté ferro, calci, vitamina B6 i antioxidants. És emmenagoga. La farigola. És una planta medicinal. No se'n pot abusar. S'utilitza en la cuina tradicional catalana. El mill gruà. S'havia utilitzat per fer tints de color blau intens. El ranuncle bulbós. Conté anemonina, una substància molt tòxica. El tacte produeix dermatitis i butllofes. L'argelaga, arbust molt espinós, de petites flors grogues papilionàcies. La malva major. La infusió de fulles i flors és un laxant suau i diurètic. Els cataplasmes de malva es troben als floruncos i grans de pus. Les fulles bullides es poden menjar com verdura.